3. Estimats clients, amb aquest vídeo us volem explicar tots els serveis disponibles pels caps de setmana i, a més, el seu funcionament i com us podeu apuntar a totes les activitats i a tots els serveis. Sempre us pregunteu, i ara què passa amb el Covid? I ara com ens hem d'apuntar a les activitats? Com ens hem d'apuntar als diferents serveis? Doncs, amb l'ajuda del follet, us ho expliquem tot. Quins serveis tindrem oberts els caps de setmana? Doncs els caps de setmana podrem gaudir de la piscina, de l'espa, del Follet Cerdà, de la Granja Parc, del gimnàs i el pàdel, dels massatges, de la sala de teletreball, de les activitats amb els nostres guies i d'altres activitats d'altres proveïdors. Començarem explicant-vos com funciona la piscina els caps de setmana. La piscina els caps de setmana funciona per franges. Aquestes franges horàries estan d'acord amb el número d'habitació o de bungalow o d'apartament que tingueu. Si hi ha molta afluència, aquestes franges horàries pot ser que deixin de tenir ús i hagueu de reservar. De moment, continuarem amb les franges horàries i ja veurem si incorporem la reserva obligatòria. On trobem aquestes franges? Com podem saber quan em toquen a la piscina? Doncs després us ensenyarem on ho podeu trobar a la pàgina web. Anem ara a parlar de l'espa. L'espa estarà obert tant el divendres a la tarda, com tot el dissabte, com tot el diumenge. I també parlarem de l'espa familiar. Heu d'entrar a dins de la pàgina web, ara us explicarem on, i aquí podreu veure quins són els horaris tant de l'espa com de l'espa familiar. Amb els nens només podreu anar quan hi hagi horaris d'espa familiar. I sempre, tant adults com quan hi aneu en família, heu de reservar la vostra hora. Com ho farem? Doncs després us ho explicarem. Anem a veure ara com funcionarà el Follet Cerdà. El Follet Cerdà el trobareu obert per les tardes. Hi haurà monitors. Per tant, els pares no us podeu quedar. Heu de deixar els nens amb els monitors sempre i quan aquests nens tinguin més de 3 anys. Teniu una hora gratuïta cada dia i ja veureu que només podeu reservar fins a màxim 10 nens per hora. És l'aforament que ara ens és permès. Heu de fer sempre la reserva i després us expliquem com i on ho trobareu de la pàgina web. Anem ara a explicar com funcionarà la Granja Parc. La Granja Parc estarà oberta tots els dissabtes, els diumenges i els festius. Heu de consultar els horaris per la pàgina web. Evidentment, sempre heu d'anar els nens acompanyats dels pares. Important, en la Granja Parc no heu de fer reserva, sinó que podeu adquirir les entrades directament a la mateixa recepció de la Granja Parc. I també us ensenyarem on podeu trobar els horaris. Anem ara a parlar del gimnàs i del pàdel. El gimnàs i el pàdel els teniu disponibles tots els caps de setmana. Pel que fa al pàdel, podeu reservar una hora cada dia. Heu de tenir en compte que la pista no està coberta, per tant, aquells dies de pluja o amb inclemències meteorològiques, doncs haurem d'estar pendents de l'estat de la pista. Heu de fer sempre reserva i després us explicarem com i on. I el gimnàs igual, podeu reservar una hora, ja veureu des de la pàgina web que l'aforament màxim són 4 persones i també heu de fer la reserva. Anem a parlar ara dels massatges. Els massatges els podreu trobar tant el divendres a la tarda com tot el dissabte i el diumenge. Heu de consultar els horaris i sempre heu de fer reserva. La reserva dels massatges no la podreu fer a través de la pàgina web, sinó que o bé truqueu, o bé envieu-nos un correu electrònic, o bé, si ja esteu aquí, doncs podeu reservar directament el massatge a la recepció o bé de la piscina o bé de l'hotel. Ara anem a parlar de la sala de teletreball. La sala de teletreball està oberta des del dilluns fins al diumenge tota la setmana en horari de 8 a les 10 de la nit. I per fer la reserva, ara us ensenyarem també com accedir des de la pàgina web. Tant fer la reserva de la sala de teletreball com de la saleta exclusiva per fer reunions. I ara explicarem tot el tema de les activitats. Podem trobar les activitats guiades durant els caps de setmana. Són les activitats que fem amb els nostres monitors, com per exemple són l'activitat de donar menjar als animals, l'espa en família, la visita al Verger Cerdà, la visita als horts, les activitats de nit, les activitats de conèixer el bosc i conèixer els bolets, les activitats del Cerdanya Kids,
totes aquestes activitats també les trobarem des del calendari de la pàgina web. I per acabar, també dir-vos que tenim d'altres activitats que podeu reservar, com per exemple són les activitats de cavall, ruta cavall, les activitats del parc de tirolines, els descens de barrancs dels més atrevits, el telecabina... Doncs tot això ara anem a veure com ho trobem i com fem les reserves des de la pàgina web. Heu d'accedir sempre a www.cerdanyaecoresort.com i podeu accedir des de l'ordenador, des de la vostra tauleta o des del vostre mòbil. I aquí tenim el botó màgic, la pestanya màgica. Durant l'estada, sempre heu d'accedir en aquesta pestanya, durant l'estada. Accedim aquí i aquí podeu veure aquest calendari d'aquí que surt. Calendari d'activitats, hora d'instal·lacions, descomptes en altres activitats. Doncs, per exemple, en el calendari d'activitats podem veure, per exemple, si anem al cap de setmana del 18, 19 i 20 de setembre, quines activitats farem a la natura. Doncs l'activitat de donar menjar als animals, pel matí tenim l'espa familiar, l'excursió a la cova d'Anes, el taller de fer un mural de tardor i per la nit la gincana d'orientació. Totes aquestes activitats, doncs molt fàcil. Com fer una reserva? En aquest botó de la ida informació, veiem aquí dins, reserves aquí. Cliquem en aquest botó i ens apareix l'activitat de donar menjar als animals. I aquí tenim el calendari. Per exemple, els dies 12 i 13 de setembre ja estan plens, surten en color vermell, però per exemple anem al dia dissabte, dia 19, veiem que l'activitat es fa a les 9:30, i quants adults som? Doncs mira, som dos adults, som una família de dos adults, de dos nens, val? Total 8 euros, apretem al botó següent, posem les nostres dades, fer la reserva, i ja hem tramitat la reserva de l'activitat de donar menjar als animals. I així amb totes les activitats, val? Sempre repetim el botó durant l'estada, calendari d'activitats, i aquí trobem totes les activitats. El mateix passa quan volem accedir a un dels serveis, horari i instal·lacions. I aquí tenim l'horari i instal·lacions de tot el que hem dit fins ara. Per exemple, el gimnàs, el pàdel, la piscina, la granja, els massatges, l'espa, el follet, la granja per la tarda... I això ho tenim de tots els dies. I el mateix, per fer les reserves, hem d'anar a dins a la ida informació i clicar al fer la reserva. Val? Llavors, per exemple, en l'activitat de piscina, si cliquem a la I de la piscina, no és necessari reservar. Val? Per què? Perquè en principi funcionarem per les franges horàries. Si anem, per exemple, en aquesta franja horària de la piscina, veurem a la I d'informació les franges horàries, veus? Veure les franges horàries, tenim els caps de setmana 11, 12, 13, 19 i 20, 24 al 27, els allotjaments parells, els allotjaments imparells, en quina franja horària ens toca anar a la piscina. I ja per acabar, en aquesta pestanya de descomptes en altres activitats, podeu veure totes les activitats externes, ruta cavall, parc dels arbres, piragüisme, rafting, open kayak, barranquisme, telecabina... Totes aquestes activitats tindreu una sèrie de descomptes i també directament les podreu reservar amb la mateixa plataforma, posant les vostres dades i fent la inscripció. D'aquesta manera, esperem que us hagi quedat tot molt clar. Us recomanem que reserveu tot abans de venir el cap de setmana, si podeu, entre el dimecres, dijous, divendres, abans de venir aquí a Prullans, doncs perdeu una mica de temps per veure el nostre programa d'activitats, tots els serveis que estan oberts el cap de setmana, feu les reserves per tal que el cap de setmana ja sigui simplement per gaudir de totes les nostres instal·lacions. En cas de dubtes, us agrairíem que ens enviéssiu un correu electrònic a info@cerdanyaecoresort.com i res més, desitjar-vos que tingueu una bona estada al nostre ecoresort i fins ben aviat!